En aquest apartat del tema 7 tenim supòsits pràctics. Anem a veure en conjunta. Tenim el cas de Miquel Mascaró, un transportista que té el mes de gener un sou de 1.200 euros i dues pagues extres anuals. Recordem, la prorrata se multiplica per 2, entre 12 i 200. Per tant, se sumen els 1.200 i els 200 i deien que té una base de cotització per contingències comuns de 1.400. I la professional, anem a repassar com que no té hores extra, en aquest que està anunciat, també quedaria en 1.400. Ara que tenim que aquesta base de 1.400 serà la base reguladora de les prestacions. D'aquí s'agafa. Hem de tenir en compte, alerta amb això, que per no complicar en aquest mòdul el supòsit pràctics, sempre s'anunciat vos posarem la data concreta. I també que el denominador sempre dividirem entre 30 dies mensuals. Suposarem que sempre fan feina mensual, no diària, perquè sigui un poc més fàcil. Que més hem de recordar que l'alta mèdica sol ser el dia que el metge, que vas en el metge, que te tramita. I se comença a fer feina el dia següent. I aquí tenim una cosa per ajudar un poc, recordeu-ho, distingir. Que tenim total de la prestació a cobrar, que són els dies que cobraré una prestació per IT. I surt un total. Calcularem els dies i els euros per dia, i això seria total de prestació per, en aquest cas, incapacitat temporal, AT, accident de treball. I un altre cas és total de rebut de salari complet, la nòmina del mes, que serien els dies que vaig fer feina, abans de l'accident, el dia de l'accident, si és accident laboral, compta com a laboral, i llavors si he fet a final de mes o he anat més dies. I si suma, també s'importa la prestació. Penseu, aquí seria salari complet de la nòmina del mes. No confondre aquestes coses.